nostra pregunta és que com es formen els remolins marins? Bueno, no ho sabem ben bé perquè els experts encara no han trobat la resposta. Un amic nostre va fer un experiment i vam poder demostrar que els remolins fa falta una força perquè, o sigui, perquè es puguin formar-se, saps? I necessita, o sigui, té que haver aire i aigua. Llavors, l'aire puja i fa un vòrtex i amb la força l'aigua baixa en forma d'espiral. Per què l'aigua de la Mar Morta té més sal que altres mars i oceans? Com que els egipcis mumificaven les mòmies amb sal, vam preguntar d'on treien la sal per mumificar-les. I llavors vam començar a investigar, vam fer experiments per comprovar-ho. La nostra pregunta és la següent: per què l'aigua del mar és salada? Perquè durant milers d'anys hi ha hagut la desembocadura, la sedimentació de les roques, a més a través d'altres causes que l'aigua del mar pot dissoltar molts elements. Hem vingut a presentar què és la contaminació de l'aigua. No es té que tirar res per l'aigüera ni per el vàter. Hem après que un 97% és aigua salada, que no es pot beure, i un 3% és aigua dolça, que sí que es pot beure, un 2% és gel i un 1% és aigua dels rius. Hem explicat per què té gust, olor i color. Doncs hem fet experiments per parlar si, per la pregunta si tindrem aigua per sempre, i ho estàvem investigant i és potser sí o no. Sí, si la cuidem i no la contaminem. No, si la contaminem i no la cuidem. Jo pensava que era més important la quantitat que la qualitat, però ara he après que la qualitat és millor perquè l'aigua pot tenir moltes malalties. Els aliments que no tenen aigua, si li posen aigua es podreixen. Que el plàtan cru el va podrir i el deshidratat no. Pues jo he après que no sabia que l'aigua canviava de color. Que hem anat al Museu Blau i hem mirat si les coses podien canviar. Podem canviar l'aigua i l'olor. Tenir vergonya, a parlar en públic. I també hem après el recorregut que fa l'aigua en el nostre cos. També havíem fet un joc sobre l'aigua a l'ordinador. També vam fer una beguda isotònica i moltes altres coses més. Jo he après els valors i a treballar en grup i també perquè l'aigua del mar és salada. Hem après treballar en equip. Com podem crear una corrent d'aigua? Molta força, hi ha molts moviments, hi ha molta aigua. Hem après moltes coses de l'aigua. Hem anat a la platja a agafar sorra. Hem anat a la biblioteca del barri. Investigar i fer un experiment científic. Netejar l'aigua natural, o sigui, no com la fàbrica que utilitzen coses. I ara podem netejar l'aigua a casa amb botelles. Ampolles. Aunque tinguis moltes coses per poder filtrar una aigua que mai podrà sortir totalment neta. Que tenim que gastar poca aigua perquè a altres països no hi ha aigua i que tothom necessita aigua per viure. Hem fet un experiment que ficàvem aigua, ficàvem pedres, sorra i ficàvem
cotó i ficàvem aigua bruta i per passar-la neta. Pues un que vam ficar aigua amb sal per veure si la sal s'evaporava i vam posar a un bol aigua amb sal i vam posar-la al sol i es va evaporar tot l'aigua i la sal es va quedar al bol. Hem agafat un prisma, hem agafat una linterna, hem posat fulls blancs a baix i ha salgut a l'art del Sant Martí. Un got que agafava un paper o una cartolina i li donava la volta al got ple d'aigua treia amb la mà per aguantar la cartolina i s'aguantava sola la cartolina. Hem posat aigua en un pot i hem posat sorra i hem esperat un quants dies i hem vist que ha canviat l'aigua de color blau. Què és el que has pogut explicar tu a dia avui? L'aigua. No, l'aigua que vam veure està en el nostre cos 70%. L'aigua que està en el cos està el per sempre de test. Fet un cicle d'aigua calenta i altre cicle d'aigua freda i hem vist que s'evaporava abans l'aigua calenta que l'aigua freda. Havíem deixat dos gots, un a la sombra i altre al sol i vam veure que qual dels dos gots baixava més ràpid. Vam portar aigua i bruta i la vam observar amb els microscopis i veia que tenia molts bitxos i coses així. A mi el que més m'ha agradat és quan posàvem cafè i quan el tractàvem, l'oloràvem i el tastàvem. Vam fer un filtre d'aigua i es va quedar l'olor a vinagre i el cacau es va quedar al cotó. Ens ha agradat molt i hem compartit experiments. M'ha agradat molt perquè podem disfrutar d'altres coses que han estudiat altres nens d'altres escoles. Molt bé. Molt xulo. Ha sigut molt divertit estar i fer les nostres provetes, investigar sobre quanta aigua gastem i que per mi ha sigut molt divertit. És una experiència que no es fa cada dia i que m'ha agradat molt venir. És una altra manera d'aprendre i no és el mateix anar a un congrés que anar a muntanya i no ens podem comportar igual. A mi també m'ha agradat molt escoltar diferents coses sobre l'aigua que han explicat els altres cursos. Veure les altres escoles com treballar i a nosaltres ens ha agradat i volíem fer-ho. Escoltar altres escoles per aprendre més coses interessants sobre l'aigua. Molt xulo. I a mi també molt xulo. Al començament una mica de vergonya, però després sí. Va ser molt xulo, ha sigut molt xulo. És la primera vegada que he participat i m'ha agradat molt. A mi també.
Ha sigut molt interessant fer aquest treball científic amb els meus companys. És divertit perquè, a part de saber el teu, sí, el nostre tema, també saps les altres coses que s'expliquen als altres grups i n'aprens més. Estàvem una mica nerviosos al principi, però també ens ha ajudat molt a treballar entre quarta i quart B, entre els dos grups. I, bueno, com ha dit l'Eric, hem tingut llibertat de triar el tema que hem vingut a presentar aquí. Al Congrés de les Ciències. És el nostre primer cop, llavors és una experiència per nosaltres. Llavors, com que no ho hem fet mai, doncs ara ens ha agradat molt. Ens ha agradat explicar-ne als altres els nostres experiments. Molt bé, perquè quan jo no sabia que era molt divertit l'aigua. És el primer cop que hem vingut aquí i ens ha agradat molt. Veure els altres companys d'altres escoles, veure com presentaven el seu tema, ha sigut molt interessant. Crec que m'ha semblat molt divertit perquè mentre construïem els nostres mesuradors, a mesura que ho anàvem fent ens anaven agafant idees i ens ho passàvem molt bé construint. Molt nerviós, a la vegada molt entusiasmat. Wow.